Hola, què tal? Com anem? Avui el cotxe especial Nadal, per això l'hem guarnit amb aquestes guirnaldes. I veig quina llum, eh? Més bonica. Una mica hortera, però vaja, esperit nadalenc a fons. El cotxe especial Nadal amb joves que són referents per altres joves. Han pujat al cotxe la Nona i el Nil Cardoner. Ella, actriu a Benvinguts a la Família, i ell, actor a Polseres Vermelles. Han pujat al cotxe també el Miquel Montoro i la Clara Moraleda, la Leopolda Olda. Són el youtuber i la youtuber amb més seguidors a la xarxa en català. Hi han pujat també els Kids from Mars, que són un grup de Blanes que ho estan petant amb una cançó que es diu August, i pels que tinc una sorpresa, ells no ho saben, però pujarà al cotxe també l'Alfred García. Va, vinga, som-hi, que m'esperen els primers que pugen al cotxe. Dos actors, el León Martínez i l'Adrián Grosser. Tots dos, germans a la ficció, els germans Vilaseca a Merlí. Quin parell d'actorassos! Endavant, guapos! Endavant! Què tal, guapo? Hola, Adrián! Com va? Ei! Hola, León! Com anem? Endavant! Com esteu? Escolta, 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 Adrián, que no sé si ho saps tu, això, que li agrada al León. Oh, home! Molt bé! Que és sorprenent, eh? Bé, bé, bé. David Bowie, quants anys tens, León? Sí? Tu quants anys tens? 14. 14? Com és que t'agrada David Bowie? Home, perquè m'agrada molt tocar les seves cançons al piano. Ah, tu ets al piano, no? Sí. Ah. Sí. Saps que li agrada a l'Adrián? Ara ja. Saps què és això? John Mayall. Tampoc és de la seva època, eh? Bueno, segueix fent, eh? Sí, home, clar, però clar, va triomfar als 70. Sí, sí. Va, que tinc més músiques. Aquesta pel León, em sembla. Aquesta va ser la primera que vaig escoltar, clarament. Sí, perquè va ser la seva primera èxit, jo crec. Sí, Thinking Out Loud. Però per fet m'agrada més, jo crec, sí. Bueno, bon Nadal, eh? Aquesta, eh? Bon Nadal a tots. Bon Nadal a Ed Sheeran. La més coneguda, clarament. Sí, sí, confio. I tu? Saps que li agrada també a l'Adrián? A veure què ens posa, eh? Hola, aquesta... Ah, també, i si dic, també. Boníssima, eh? Grandes, grandíssims. A mi d'ACDC m'agrada molt aquesta. Grandíssims. The Cruise About The Rock. Ara, ara. The Cruise About The Rock. We salute you. Bueno, com esteu? Molt bé. Sí? Acabem de dinar i estem amb la panxa plena. Què us trobeu a vegades? Us trobeu a vegades? Ara últimament, no? No, perquè jo ara estic a Madrid vivint. Ah, tu estàs a Madrid? Estic a Madrid vivint. Sí, sí, des de fa un... ara de fer 3 mesos. Sí, és molt recent, això. Sí, i sí, llavors estic poc per Barna, però quan vinc, doncs aprofito per fer coses... I què hi fas a Madrid? Doncs estic allà vivint, estudiant, aprenent molt, vivint la ciutat, anant a moltes estrenes, anant molt al cine, anant a veure molt teatre... I estudiant coses d'interpretació. Sí, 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 cursos, una mica el que trobo, escoles, i molt bé, molt bé. I ara que ja ha passat tot el boom Merlí, que s'ha deixat d'emetre, es va acabar... Clar, a Madrid no et deu conèixer la gent, ningú. Te'n faries creus. A Madrid es mira molt Merlí. Ah, sí? Molt. I ara s'estan veient molt per Netflix, per YouTube. Ah, clar, a través de la plataforma Netflix. Sí, sí. I la gent a Madrid m'estan reconeixent molt, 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 molt. I els encanta la sèrie. La miren en català, en versió original. I sí, sí, és al·lucinant. Sí, sí. Que bo. És com el... Bueno, estic visquent una mica el que va passar aquí. Sí. No és tan heavy, no? Però... Però sí, sí. I tu com ho vius, això? La popularitat que et deuen parar, Leona, et deuen dir... Hosti, mira... Ara es nota que va rebaixant una mica, però al principi... Al principi bé, després ja vaig... Vull dir... Va haver-hi un punt de molt alt, no? Sí. I ara ja, vull dir, vas baixant. I ho portava molt bé. Encara ho porto, perquè encara m'han reconeixent. Sí, i ho portes bé, no t'empita. Ho he portat millor amb el temps, sí, sí. Clar, éreu germans vosaltres a la sèrie, no? Home, amb l'edat... Tu ets el Marc Vilaseca i ell el Pau. No sé, m'equivoco? Sí, ho he dit bé. El Pau, el Pau. Estan molt bé. Sí. I tant. Segur. Sí, sí. Quants capítols portes de la novel·la? 10, però no sé si agradarà a tothom que la llegeixi. És a tu qui t'ha d'agradar.
mai pots agradar a tothom. I facis el que facis, sempre hi haurà algú que t'ho criticarà. Per tant, ves al teu rotllo. I com és que vas començar a fer d'actor? Tu ets el fill del Marc Martínez, que és actor. Sí. Però tu com és? Què et va picar el coquet de fer d'actor? Com va començar tot? Doncs bueno, jo de molt petit que mirava, per exemple, les pel·lícules, vull dir, com tothom, però moltíssimes vegades, vull dir, mirava, era molt cinèfil. Uh-huh. I llavors, doncs, la primera cosa que potser vaig fer va ser que el meu pare em va dir: Dani, hi ha un paper per Nit i Dia? La sèrie Nit i Dia, de TV3. Ah, sí? Que ell feia... Ell era clar, un, ell sortia, llavors... Ell sortia el Nit i Dia. Sí, i em va dir... Ja, un paper una mica fort, el Matallalles. És veritat. El Marc. El Matallalles. I llavors em va dir, hi ha una seqüència d'una classe i, doncs, pots venir a veure com, si t'agrada. I va ser un dia i em va agradar molt. Els bombers tenim la preparació i el material necessari per fer-ho. Sí. Per què et vas fer bomber? Doncs perquè és la feina més xula del món, o no? Sí! Ja més endavant em vaig apuntar a teatre i quan vaig entrar al càsting de Merlí, doncs m'hi vaig apuntar i així la primera cosa... I et van cosa... agafar? Sí, la primera cosa va ser Merlí, o sigui, per què? Sí, sí. L'anterior no era... A nivell de sí. dies de rodatge, assajos... Sí, l'anterior sí. era com un... Era un dia, no? Era un dia específic i llavors Merlí era entrar en una sèrie, en una continuïtat... Sí, sí. Mm. Tinc ganes de fer batxillerat. Ah, sí? Per què? Perquè sí tindré de profe. Com va el curs, bé? Aquest curs està millorant. Vull dir, vaig començar una mica fluix i ara vaig millorar. Bon estudiant? Regular. No m'agrada estudiar, com seria dins del sistema així, escolar, tot, però m'agrada molt aprendre, com ja créixer i aprendre. És molt maco, això, eh? Tu ets bon estudiant? Sí. Jo crec que, a veure, no, vull dir, no un era... Un sí amb dubtes, eh? Sí, perquè un no era, sí amb... vull dir, era un tio que no... Tampoc m'interessava molt, molt, molt tot, però hi havia unes coses que m'interessaven i llavors allà sí que li fotia molta canya. Que tu vas fer el batxillerat artístic. Artístic escènic, clar, clar, allà sí que ja anava focalitzat. Allà ja vas enfocar i... Sí, sí. Veus, batxillerat artístic. Sí, el que sí. vols fer o què? Sí. Arts escèniques m'agradaria fer de batxillerat. Molt bé, i mentrestant, si pots anar fent cosetes. Sí, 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 ara... Bueno, s'estrena al gener una pel·lícula, molt sí? bé, que es diu Gente que viene y va. Qué hijo de puta tu novio. Yo es que prefiero no hablar del tema. Ay, a mierda lo de tu novio, ¿no? Hay muchos rumores que dicen que es algo más que un amigo. Otro. ¿Qué hace una chica como tú en un pueblo como este? Molt bé, si et van sortint cosetes. Sí. No? Tu has notat també un canvi, allò, quan després de fer Merlí... Evidentment, Merlí és... et posa l'aparador de molta gent i molta gent de la professió et veu. I està molt bé per això, perquè després et truquin d'altres proves i coses, però és veritat que estem en un moment molt complicat per treballar. Llavors, a mi, a veure, m'hauria agradat treballar més, però sempre volem més, no? Yeah. No em puc queixar. És una feina molt apassionant, aquesta. És una feina que has de tenir una vessant artística, no? I que ha de ser algú que et surti de dins, de tenir ganes de fer això. També és molt llaminera, i, no? Clar, clar, clar. I és molt divertit i és bueno, suposo que també amb l'edat de Leona ha de ser increïble, no? Entrar en una sèrie com Merlí i trobar-se tants oficis, no? Perquè en un rodatge hi ha molts oficis. Vale, i et deu donar una tranquil·litat perquè m'han dit que tu no pares. O sigui, que ets un nano que no pares, que t'interessen moltes coses, que no pares, que ets molt inquiet. És veritat sí. o no? Sí. Sí, sí, sí. No, no sé, no, sí. Jo ho puc corroborar. Clar, perquè us heu fet molt amics, no, la sèrie, vosaltres? Sí. Clar, hem rodat molts dies junts, hem assajat molt junts. I sí, sí, el Leon el veig com un germà petit ja, no? Hi havia una seqüència entre vosaltres dos que hi ha una bufetada entre germans. Hòstia, és veritat. Que... Sí, sí. Sí, va, pira't a classe, tio. És que no entenc, estem en un descans. Que tornis amb els teus amics, joder! Saps que el professor ha comprat un ordinador nou? Calli. Què passa, per les... Que callis, joder! Tio, pau, què li pegues, tio? Hòstia, és veritat. I a més... Uà, hòstia, hauria ser difícil de rodar això, no? Muntatge... No, que li vaig fotre moltes hòsties, al Leon aquell dia. Sí, per sí. què? A mi segueix... Pues perquè... Però quan... no n'hi va haver prou per rodar? No, perquè quan rodem normalment... I una altra, una altra. Bastantes tomes, i era una altra i una altra. I picava. Clar, una mica sí, alguna no? Alguna més sí, alguna més que altra, eh? Hòstia, li vaig girar la cara en una que... Buah, em va ser molt greu. Tenia... I al final de la seqüència el Leon estava amb la cara vermella...
I era com... Potser m'ho van haver de maquillar i tot, eh? Sí, el vermell. Sí, sí. Li van haver... O sigui, t'han de maquillar de les patacades que t'havia fumut. A mi em sabia greu, eh? Però clar, en el moment estar allà ficat i motivat, clar. I el León que deia, no, tu dona'm, tranquil. Jo, buah, tio. Passa, espera, s'estoria amb vosaltres. Que callis, joder! Que callis, joder! Que callis, joder! Que callis, que callis, que callis, que callis, joder! Tio, pavo, per què el pegues, tio? Vaya hòstia, li agrada el León. I quina és la seqüència que t'ha agradat més rodar? Crec que va ser amb una seqüència de la segona temporada, que estem, que estic malalt, no? I anem a l'hospital. Hòstia, sí, és veritat. A visitar la mare. Amb la cadira de rodes. I aquella seqüència amb la cadira de rodes va ser... Era molt maco perquè estàvem, clar, jo i el León estem acostumats també, sobretot jo que rodava les escenes de classe, a fer moltes escenes amb molt corals, amb molta gent, no? I quan de cop teníem escenes de casa o escenes de dos, no? Era com, eren escenes que les gaudien molt els actors. Escolta'm, hi ha una cosa que us deia això de poder fer el que voleu, però sobretot de ser referents, no? Per altres joves com vosaltres, d'edats diferents, però... Convertir-vos en referents, això a vegades us pesa? En sou conscients o no? Jo puc entendre que, per exemple, molts actors joves de cop ens prenguin com a referents, perquè a mi també m'ha passat amb altres sèries, i això ho trobo fantàstic, i sobretot transmetre, no, aquestes ganes i aquesta il·lusió i per treballar i per fer-ho bé i sobretot disfrutar-ho molt. Però a nivell personal, jo no vull ser cap referència i crec que tampoc ho soc. A la vida, no? Les coses que faig a la vida. Sí, no estan una referència de... Sí, sí. De l'Adrián, el gran actor, el León, el gran actor, sinó una referència de dir, hosti, són persones que han lluitat per allò que volen i sí, mira, exacte. Els hi ha sortit bé, no? S'ho han currat i els hi ha sortit, no? Exacte. Sí, això es nota, vull dir, alguna vegada... És molt maco. M'ho han dit alguna vegada. Vull dir, poques, però... Que et deuen dir, sí, quina sort que tens, no? O com ho has aconseguit, o coses així. Sempre, i llavors em diuen, m'agrada molt com ho has fet. Llavors, doncs... Sí, és maco, eh, quan et diuen això, Leon? Sí, sí, molt maco. Perquè també es passa, amb un rodatge també és, hi ha moments que es passa malament, i de nervis, i de molta pressió, i ja d'hores. I, clar, i amb aquest, i moltes hores, i amb l'edat del León ha de ser molt difícil, o sigui, amb la meva edat i amb l'edat de l'orella ha de ser molt difícil, és molt difícil, però amb l'edat del León ho ha de ser encara més. I llavors, hòstia, després d'estar 3 mesos rodant i que vingui no sé qui pel carrer i et digui m'agrada molt això que has fet. I suposo que és impossible no somiar, no? Pensar, hòstia, m'agradaria que passés això, i sí que t'agradaria tu fer. O sigui, allò, clar, tens tota... Mira, ets tan jove que tens tota la vida de feina per davant. Què t'agradaria fer? M'agradaria molt fer una pel·lícula, per exemple, amb moltíssims efectes especials. Sí, sí. Missió impossible. Joder, m'agradaria molt. A mi em dones un sable làser i, buah, sóc la persona més feliç del món. Sí, ets fan de Star Wars. Sí, sí, sí. Per cert, sou de viure molt intensament el Nadal o què? El Nadal? Sí. Us agrada? A mi m'agrada molt, a mi m'agrada molt el Nadal. M'agrada molt... Soc més d'estiu, eh? Jo soc d'estiu a saco. Doncs jo d'hivern, més. Doncs sí. Jo soc d'estiu. Jo de quedar-me a casa, vull dir, de... Sí, eh? Buah, a mi l'hivern m'acaba cansant tant. Típic Christmas, hivern americà, no? Però t'agrada el Nadal? Sí, de llar de foc, no en tinc a casa, però... La típica imatge. Però imaginar-te-la, no? I nevar per la finestra. No neva, però també imaginar-ho. Sí, sí. A veure, el Nadal és molt maco i aquesta cosa, no?, de les llums al carrer i tot això que... Doncs... Al carrer i a dins del cotxe. I a dins del cotxe, i la decoració... Sí, home, i aquesta... clar. Sí. Que soc una mica hortera, jo, eh? Ja veus, com podeu comprovar. Sí, sí, no. Una mica. No, està clar, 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 clar. O sigui, m'encanta. I aquí posa Bon Nadal, no sé si surt... Ah, que sí. Bon Nadal a tothom!